Arriba el moment d'eixir, oxigenar-te, tornar a recórrer sendes a peu o en bicicleta, cuidar-te. Alcoi ho té tot preparat. Els seus paratges naturals, el seu verd, les seues fonts, la cultura. Passejar i descobrir el seu casc històric. Recrear el gust i els sentits al voltant d'una bona taula amb amics. Pensa-ho. A què t'agrada el pla? Vine. Alcoi t'espera.